El 16 de desembre de 1988, amb motiu del centenari del naixement de Margarida Xirgu i dels 125 anys del Teatre Romea, es va instal·lar a la plaça del Canonge Colom un monument dedicat a la Xirgu, com se la coneixia en l'àmbit escènic. Aquesta plaça està just al davant del Romea, on el 8 de desembre de 1906 debuta professionalment amb l'obra Maricel d'Àngel Guimerà en el paper de Blanca. Es tracta d'un monument senzill format per una escultura abstracta d'Eudald Serra, una escultura de l'alçària d'una persona feta de bronze i col·locada sobre d'una peanya de marbre verd.